continuem en la línia de desenvolupament tècnic i aquesta segona part va de on estem i on anem amb els serveis socials a Sabadell. Aquesta és la part fonamental que intentaré sintetitzar, explicar, condensar. Segurament seran explicacions breus, senzilles. Espero suggerir-vos moltes preguntes perquè aquesta segona part del que va és que pregunteu vosaltres i no tant que nosaltres ocupem l'espai. Fixeu-vos que inicialment volíem que els caps de secció i algun fins i tot cap de negociat estigués a dalt. Ho estem reduint perquè creiem que us hem de donar espai a tots vosaltres. Això és el que farem, els tenim disponibles i per tant en el moment en què jo acabi passarem a torn de paraules. Escriviu tot allò que se us suggereixi o pregunteu allò que us convingui en el moment final d'aquesta jornada. Acabem la jornada, ja ho sabeu, amb una cosa que fa anys que no fem, que és un pica-pica. Em semblava que crec que ens mereixem també cuidar-nos una mica entre nosaltres i si ens ho podem permetre jo crec que val la pena fer-ho. I amb una sorpresa final que sé quina és i no us la puc explicar, però em sembla que tots intuïu i totes intuïu per on va. Bé, dit això, primera transparència. Digue'm. Val. Primera qüestió que crec que val la pena repassar, que és el que ens porta des d'inici d'aquests 4 darrers anys, quasi 4 darrers anys, que és la repensada que entre tots i totes heu fet i hem fet, hem col·laborat i contribuït des de dins i des de fora a organitzar i organitzar-nos a partir d'una adopció estratègica, el pla d'estratègic, el PEAS. Només dir-vos que com a conseqüència del pla estratègic tots i totes sabeu que ens hem organitzat amb això que hem anomenat fulls de ruta, que ens ha permès fer algun tipus de programació i que per tant la feina no és només estrictament la persona, l'usuari, que és la part substancial fonamental dels serveis socials, sinó aquelles altres accions que es poden emprendre. El Jordi ha sigut molt generós perquè ha posat que el 100% dels professionals heu participat. Quasi bé el 100%. És veritat que inicialment ni la meitat de la plantilla va iniciar fulls de ruta. L'any passat, que era el segon any de desplegament de fulls de ruta, vam arribar pràcticament al 88% de professionals i ara estem pràcticament al 100% de professionals. El que voldria destacar, més enllà del compromís que això suposa i l'esforç que feu en l'adopció del dia a dia i de tancar-vos a fer programació per fulls de ruta, és que bàsicament els protocols i els circuits i manuals vol dir l'organització interna forma part d'una preocupació general a tota l'organització. El nombre de projectes adreçats a infància en risc s'ha incrementat de manera considerable i els allotjaments o les qüestions d'emergència social han aparegut també de manera destacada. Per tant, crec que la programació la comencem a equilibrar entre allò que l'organització necessita per funcionar i la prestació del servei que ha d'oferir més enllà de la vostra activitat estrictament professional en el vostre lloc de treball. Hem de transcendir cap a projectes, hem de poder-nos organitzar en la intervenció comunitària, hem de ser capaços d'entendre que hi ha un tercer sector que també té complicitats a la ciutat i ocupa un espai de treball social, que crec que és necessari aquest reconeixement mutu entre l'administració i el tercer sector. Hem d'avançar en termes de cooperació, col·laboració, concertació, reserves de contracte, etc. Més enllà de les 19 unitats, 45 metres, 99 accions, tenim un acompliment de terminis, que crec que també és d'aquelles qüestions que no és menys important. No podem estar fent programacions anuals al mes de juny. Les hem de realitzar el màxim possible a inici d'any. Això ho hem acomplert, crec que estem en un any amb una adequació de terminis interessant. Penseu que hem especialitzat a un dels tècnics, la Meritxell, que avui no hi és, ja ho sabeu tots, però que té aquest encàrrec concret a sobre la taula i us agraeixo l'esforç que heu fet. Següent. En quin moment estem? Estem en un moment, i jo quan se'n va encarregar la responsabilitat de cap de servei ho explicava, que estem en un moment en què el sistema dels serveis socials en aquest país ha incorporat nous reptes socials, en conseqüència a la crisi i la postcrisi que estem
patint encara, estem incorporant noves figures i noves intervencions que ens aconsella adaptar el sistema de serveis socials a la necessitat social. Nosaltres creiem que l'increment de plantilla i els espais insuficients dels quals n'estem patint en aquest moment la conseqüència, i vosaltres això ja ho sabeu perfectament, és un dels reptes d'organització que cal transformar. Aquest any creixerem en plantilla de manera substancial, però la dificultat que tenim és on posarem aquesta plantilla. Per tant, sí que és veritat que tenim uns espais insuficients i aquest és un repte de sistema i de la nostra organització de manera clara i transcendent per al confort i la prestació del servei al ciutadà, que és el que ens porta a realitzar aquest servei. Segon repte, l'accés clar i fàcil dels serveis socials, la visibilitat de l'esforç municipal. Estem molt acostumats a estar en un lloc amagat, en un segon terme. No som protagonistes de l'activitat social de la ciutat i volem posar el departament i el servei al centre de les decisions del benestar d'aquesta ciutat. Nosaltres som el sistema de benestar també. No només és educació o salut o el sistema de pensions. Acció social està al centre del benestar i ens correspon a nosaltres establir estratègies de col·laboració i cooperació amb els altres sistemes. Venim d'un sistema de cooperació sociosanitària que ha anat com ha anat, o que ha anat de la manera que ha anat, però que ha tingut alguns fruits en algun moment, jo no ho criticaré completament, és veritat, ens interessa continuar tenir relació amb el sistema de salut, naturalment, però també amb el d'educació, i les qüestions de tipus socioeducativa se'ns incorporen com a obligació a partir del 2020, i els que esteu més vinculats en aquest àmbit sabreu que el sistema d'intervenció socioeducativa, a partir de la definició que està fent la Generalitat i com a obligacions entrar al contracte programa el 2020, això es ve per quedar, no se'ns n'anirà. Per tant, tenim un segon àmbit de competència en l'àmbit del benestar, que és l'educatiu, que es ve per quedar-se i per tant nosaltres hem de fer un esforç d'adequació. I també el sociolaboral. No és gens casual que qui hagi estat a la presentació hagi sigut el regidor de Treball i Promoció Econòmica. Per què? Perquè aquesta és una estratègia que efectivament ens situa la vulnerabilitat d'una part considerable dels nostres usuaris en el sistema d'accés als recursos laborals. I aquí és on nosaltres també tenim coses a dir. No som nosaltres els responsables de les polítiques laborals, naturalment, però hem de ser influents en els altres sistemes, perquè els altres sistemes adoptin estratègies d'intervenció social, que són les que al final equilibren les necessitats d'aquesta ciutat. En tercer lloc, el nou procés d'atenció a unificar les intervencions dels professionals té molt a veure amb l'organització de les vostres funcions i tasques en el dia a dia. Heu participat durant aquest darrer any d'un seguit de sessions de treball, d'organització, que hem parlat del model d'organització, i el model d'organització passa també naturalment per canviar el model d'atenció que tenim en relació als usuaris. No podem tenir espais inadequats de primera acollida, hem de tenir la màxima prevenció i atenció als nostres usuaris en el moment que es dirigeixen al nostre servei. Les derivacions poden ser múltiples de molts altres llocs, no només és l'usuari ciutadà qui es desplaça al servei, poden haver-hi altres professionals i altres serveis d'altres sistemes que derivin situacions o detectin situacions d'intervenció social. Hem d'estar preparats per un sistema múltiple d'atenció. I aquí és on crec que tenim un repte d'acollida i de model d'acollida i d'atenció professional important a construir. Reubicar la resposta del tràmit. El tràmit no pot estar a les mans dels treballadors socials, dels educadors socials. No només ha d'estar segurament en una unitat de tràmit potent, adequada, posada al repte de tot el tràmit administratiu. Som administració, recordeu, no som una altra cosa, continuem sent administració. El tràmit ha d'estar al lloc on ha d'estar. Des del nostre punt de vista com a direcció, l'administració dels serveis socials al territori també s'ha d'organitzar com a administració. I crec que aquí tenim un repte important de racionalitat, però sobretot d'esforç i d'alliberament d'hores de feina dels professionals en el moment de fer el tràmit. Agendes dels professionals dedicada a la intervenció. Les agendes han d'estar pensades perquè aquest model d'intervenció, de prestació de servei,
sigui realment un model de prestació de servei. Les agendes no són unes agendes personals, unívoques de cada professional. El servei construeix unes agendes enfocades a l'atenció i a la millora de l'atenció. Per tant, una agenda a la vista, compartida, de planificació setmanal, mensual, que tothom pugui veure a on està situada cada equip, cada professional, amb quin tipus de feina. Això va tot orientat cap a un sistema d'indicadors. L'Itziar aquest matí ens ha dit, escolta, tenim molta informació i ens expliquem poc, però és que a més tenim uns sistemes d'informació molt febles per captar tota aquesta informació. O un altre repte que és de tipus també tecnològic, ja l'esmentaré. Però per tant hem de millorar no només el sistema d'acollida, sinó els procediments i sobretot la intenció dels instruments que han de tenir. Següent. Els recursos tecnològics i formatius. La meva dèria és establir un pla de formació dels serveis socials concertat amb recursos humans d'aquest Ajuntament. Necessitem un pla específic de formació. Som l'únic departament que té bàsicament tècnics a la seva regidoria, al seu servei. I aquests tècnics necessiten una formació especialitzada. La vostra formació ha de ser de caràcter social, transcendent per la vostra feina, orientada en els nous reptes socials que tenim davant. Per tant, exigim i demanem, i aquesta direcció està empenyada en aconseguir un pla de formació. Ja us avanço que l'equip directiu d'aquest departament comença pels caps de negociat i acaba amb el cap de servei, però els caps de negociat també són direcció. La primera formació que farem de manera obligatòria i dedicada serà justament als caps de negociat. Això ja està pactat, ja us l'explicarem amb més tranquil·litat, però forma part d'una manera de gestionar i de canviar la relació amb el servei que comença per la peça més feble, la que està interposada entre el professional i la direcció del departament. Aquesta és la que hem de cuidar especialment, perquè és la que manté la relació amb tot el sistema de prestació de serveis i la que ha d'aconseguir l'acompliment d'objectius que el servei es proposa. Per tant, començarem per aquest pla de formació que ens permetrà treballar 3 aspectes fonamentals: gestió de personal, programació de serveis i projectes i pressupost. El pressupost no és màgic, Les prestacions no es paguen per màgia, la màgia no funciona, és pressupost municipal i té un procediment de tràmit i de pagament. I això s'ha de conèixer. Tothom ha de saber que quan fa una prestació, quina conseqüència té en la nostra organització. Quan demanem determinades prestacions o pressupost per fer projectes, heu de saber la conseqüència que té tot això. I determinades actuacions que no ens sembla que venen per infusió divina, doncs no és veritat. I a darrere hi ha una organització central, dedicada específicament al control pressupostari. Els comandaments han de conèixer control pressupostari, desenvolupament de recursos humans i treball per projectes i serveis. I ens hem de sustentar en la planificació per anticipar-nos i fer propostes propositives i no només actuar reactivament, que estem acostumats a tenim un problema, hem d'actuar. No, podem anticipar els problemes, podem anticipar els reptes d'aquesta ciutat en termes socials, podem planificar-nos millor la feina entre tots. La xarxa d'agents socials i relacions amb altres serveis de benestar és aquella qüestió que ara desenvoluparem una transparència molt més específica, però crec que ens permet recuperar paraules de les que hem sentit a inici amb l'Itziar, que nosaltres ens hem de relacionar amb la gent. No som un servei estanc, tancat, blindat i que només transacciona amb una persona usuària amb una necessitat social concreta. No, formem part d'un sistema de serveis i de relacions dels serveis dins de la ciutat. I hem de trencar una mica aquest esquema. I som part d'aquest protagonisme els que estem tots reunits en aquesta sala, inclosos aquells que esteu en el tercer sector, que també esteu cridats a participar d'aquest tipus de reptes. Els posicionaments i relacions amb altres sistemes i serveis públics, perquè formem part d'una obligatorietat. Nosaltres som servei públic, obligatori, competencial, formem part del sistema català de serveis socials, que ara em referiré a alguns reptes que ens venen de canvi de sistema i que, per tant, nosaltres no som l'Ajuntament de Sabadell i res més.
Penseu que som més mirats dels que en pensem, no només per altres ajuntaments, sinó per altres institucions que ens contemplen des de Sabadell com a experiències pilots en algunes qüestions de tipus innovació social. Això no vol dir res. El que vol dir és que fem molt bona feina també. No només fem la que podem i en alguns llocs la que podem sense gaire recursos. A vegades el que fem és molt bona feina i aquest reconeixement és un reconeixement de sinceritat de la direcció cap als treballadors, cap als professionals, però sobretot perquè formem part tots d'una única organització i aquest és el repte que hem de tenir. Us deia que en el sistema de relacions i el que ens està canviant són els contextos de treball. Nosaltres ens hem de situar al centre del benestar social i des del centre del benestar social ens hem de poder relacionar amb els altres sistemes. Especialment us indicava el de salut, el d'educació i totes les qüestions que són de tipus laboral o d'inserció en el treball. El sistema de pensions, però també hi afegiríem temes de justícia i de polítiques d'equitat que crec que necessitem ser complementaris de moltes altres coses. Joventut, dona, esports, cultura. Per què no ens podem relacionar amb molta normalitat amb la resta de sistemes i serveis? Si és el que ens toca. Si nosaltres necessitem justament que els altres vagin molt bé perquè la nostra feina sigui la més encertada possible. El que necessitem és que l'escola sigui plenament inclusiva i no hi hagi absentisme escolar i ens permeti retorns de disfuncions de tipus social cap al sistema educatiu. Clar que el necessitem. No necessitem que se'ns dipositi a nosaltres el treball amb absentisme i després l'escola no sigui acollidora o receptora d'aquell nano i aquella situació. Per tant, hem d'exigir també als altres sistemes que adoptin estratègies del treball social. Aquesta és la funció necessària que hem de situar dins el context d'aquesta ciutat. I per què? Doncs perquè drets civils, cicles de vida, acollida d'estrangers, esports, dones, joventut i el tercer sector, que no me'l deixo, són tots cooperadors necessaris d'aquest sistema de relacions amb serveis socials. Passa'm-la. Vale, doncs vaig per feina. No et preocupis. Posa'm aquesta. I després l'última. Bé, us he explicat un per què. M'agradaria explicar-vos el què. Què volem? Un accés fàcil als serveis socials, fàcil i clar pels ciutadans, per aquells que estan cridats a ser atesos. El ventall de població no és el mateix ara que fa 25 anys, ens ha canviat. Els ciutadans que es dirigeixen al nostre servei no són els mateixos ara que fa 25 anys. Des del 2012 fins ara, el 75% de les noves famílies se'ns han incorporat des del 2012 fins ara. I són famílies no tradicionals dels serveis socials, són noves famílies amb noves necessitats. Recuperar el temps per la intervenció social, ja us ho he explicat. Necessitem que treballeu per la intervenció social, no pel tràmit estrictament. Sí que no ens el traurem de sobre, siguem sincers, però home, procurem que estigui equilibrada la feina de tràmit amb la feina social i que segurament hem de millorar tots els procediments d'administració. Unificar la intervenció dels professionals no es tracta d'unificar per unificar. El que volem és que el que es faci a la Creu de Barberà també es pugui fer a Can Uriach, si és que s'ha de fer el mateix, pel tipus d'intervenció o per la necessitat. Que no hi hagi desigualtats o inequitats a la resta del territori. Que els procediments, les intervencions, les aplicacions metodològiques, el tipus de recursos, cada vegada estiguin més ben orientats i treballem tots d'una manera més unificada, uniformada, però no per la uniformitat militar, sinó per la unicitat de servei en relació a l'objecte i subjecte de la intervenció. Reforç de la vinculació al territori. Jo crec que és necessari que el desplegament territorial continuï existint. Nosaltres fonamentalment hem de ser prospectors de les necessitats que hi ha al territori i sense la presència al territori i la intervenció en el territori no som el mateix. Millora tecnològica i de la informació, per tant, sistemes de captura d'informació, quadres de comandament, indicadors de gestió, indicadors de resultat. Us hem de donar eines perquè tingueu possibilitats d'analitzar on sou cadascú de vosaltres a la vostra feina. És un repte monumental, perquè encara anem quasi a palotes.
Aquest departament està treballant amb 190 Excels, que és una barbaritat. Planificar i programar, ja ho hem explicat, el PEA se'ns ho mana, però a més és un àmbit que hem d'incorporar-nos en la funció directiva i l'hem d'incorporar en l'àmbit de la realització de la vostra feina. I la funció directiva, que ja l'he explicat abans. Posa'm l'última. I el per què, el què i com. El com amb quins recursos. Fixeu-vos, això és una bestiesa, però té un ordre. Si el mirem d'esquerra a dreta, que és tal com llegim, centres de serveis socials, CAP, seu corporativa, plaça del gas. Això seria la xarxa bàsica d'equipaments. Nosaltres no volem marxar dels centres d'atenció primària, el que volem revisar és la relació amb el sistema de salut i també incorporar els altres sistemes i la relació amb els altres sistemes. Per tant, ens continuarem quedant en el CAP, però anem cap a un model d'equipaments propis dels serveis socials. I això es diu pla d'equipaments. Ja ho explicarem amb més tranquil·litat, us deixo anar només el titular per no marejar-vos massa. Però aquí darrere hi ha tota una feina ja feta aquest últim any en la que s'ha conceptualitzat quin tipus i model d'equipament. I ens ha ajudat molt la feina que heu fet, juntament amb l'assessorament que hem tingut de Diputació, per anar conceptualitzant aquest model de centre de serveis socials. Segona fila, oficina de discapacitats, que ja existeix, oficina d'habitatge. Hauríem d'anar cap a l'oficina de l'habitatge municipal o el servei municipal d'habitatge, que inclogués el qui fa les pedres, BIMUSA, el que atén les persones, nosaltres, i el responsable de l'habitatge, que és el servei d'habitatge que està actualment a urbanisme. Hauríem d'anar cap aquí, cap a una oficina unificada. No és un tema dels serveis socials. Nosaltres ens situem fonamentalment amb el no allotjament. L'accés a l'habitatge és el sistema d'habitatge i en la mesura que som influents al sistema d'habitatge farem que existeixin més bones polítiques socials en l'habitatge. Però nosaltres no som els titulars de l'habitatge, però sí que tenim responsabilitat en l'allotjament i sobretot en la pèrdua d'allotjament. L'oficina de tràmits. Per què posem una oficina de tràmits? Perquè està en la lògica del que hem comentat abans. Necessitem regularitzar tots aquests tràmits en procediment administratiu, d'acord als protocols i al funcionament, però amb una lògica que no sigui a la taula del treballador social o l'educador social. Per tant, hi ha d'haver una oficina de tràmits socials. Residència al Sud ja està anunciada i públicament, no diré res més, però que també conté un nou centre de serveis socials. Equipaments del CIS, el model socioeducatiu ve per quedar-se, no ve per marxar, i ens hem d'anar preparant per l'adaptació de centres oberts, centres de tarda, cap al model d'intervenció socioeducativa. Nou rebost, ja tenim una proposta de l'Ajuntament, hem experimentat en el cas del Mercapunt, amb aquesta revisió de model, anem cap a aquest model de distribució d'aliments, cap als punts, la targeta amb possibilitat de compra directa, però vinculat també a projectes d'inserció laboral. El que volem és que les famílies puguin sortir del sistema de protecció bàsica i puguin recórrer cap a propostes de promoció i de millor autonomia. El centre d'emergències, continuarà havent-hi centre d'emergències. Estem en la planificació d'un equipament d'allotjament en situacions de persones sense llar, però a més, amb una casa d'acollida, perquè les persones en situació d'exclusió residencial ja no són els sense llar de tota la vida. Tenim nuclis de famílies senceres amb menors en situació d'exclusió residencial, de manera greu, i per tant hem de començar a donar respostes també a aquestes noves necessitats. Sense equipaments no fem res, Fem tot el que fem amb l'acció professional, però necessitem equipaments, equipaments i recursos adequats. Els pisos de transició ja els tenim, suposo que un dia d'aquests a l'ordre de sortida. El que intentem és que aquelles persones que ja tenen sortida cap als habitatges d'emergència però no han tingut encara la possibilitat de tenir físicament disponible l'habitatge no esperin a resoldre l'habitatge d'emergència, interposem un recurs de sortida. Sabell Sostre de créixer, Housing First, que és la disposició de pisos directes per treure gent del carrer, són estratègies que ens han de situar en un lloc
preferent i preeminent de la política social d'aquesta ciutat. Som el segon departament en pressupost municipal, tenim reptes importants en la nostra organització i per acabar, en el cas d'administració, reforçar totes les qüestions de procediment, oficina de tràmits. En temes de dependència revisem-nos i comencem a pensar què fem amb l'atenció domiciliària, però què fem sobretot amb el SAT social, on el volem portar. En termes de serveis socials bàsics, repàs de pla d'equipaments, capacitació, habilitat directiva, pla de formació, dedicació de recursos en centres de serveis, millora tecnològica, capacitat d'empoderament dels professionals. En el cas del SUES, emergències, consolidar el servei d'urgències i emergències, ampliar tota l'estratègia sensellarisme, i aquí us vull donar una indicació de per on anem amb el tercer sector. La taula de sensellarisme és una taula que compartim tots els casos diagnosticats i el pla de treball d'intervenció amb cadascun d'aquests usuaris entre l'administració titular responsable del servei, l'Ajuntament, i les entitats del tercer sector que treballen en l'àmbit de sensellarisme. Aquesta és una estratègia de concertació, de capacitació, de col·laboració, que acabarà segurament extenent-se en altres àmbits de col·laboració i de relació necessària amb el tercer sector. Ells també fan molta feina, nosaltres en fem molta, però ells també en fan. I el que es tracta és de compartir una estratègia de ciutat per la millora del treball social. En termes generals, volia destacar també de tota la qüestió d'infància i d'intervenció socioeducativa, el model de SIS que ve per quedar-se. Continuem, naturalment, amb tota la col·laboració i treball amb la Generalitat, però estem també refent el contracte de programa de cara al 2020. Aquesta és una obligació que ja ens vam imposar. Vam tancar aquest contracte de programa a data 2019 d'una manera, però l'haurem d'obrir de cara al 2020 renegociant les bases del contracte de programa i formem part del sistema català de serveis socials. L'Ajuntament de Sabadell representa la comarca del Vallès Oriental, Occidental i el Maresme, i en representació de tots els serveis d'atenció primària i serveis socials bàsics anem al Departament de Benestar a influir en els canvis de sistema que ens han de venir. Moltes gràcies. Gràcies, Joan.